El president del govern català, Artur Mas, ha fet un ampli recorregut per la comarca del Bages, on ha visitat diverses empreses. Una d'elles, Grup Soler, situada al municipi de Sallent, on Mas ha presidit el dinar per celebrar els 60 anys de la vida d'aquesta firma, dedicada al món de la construcció, instal·lacions i manteniment. La presència d'Artur Mas també ha estat acompanyada per una gran representació del món polític, econòmic, empresarial i sindical del nostre país. Ha sigut en el marc d'aquest INAM on Mas ha remarcat la importància que té l'economia catalana perquè Espanya i el sud d'Europa puguin tirar endavant. Si alguna economia hi ha al sud d'Europa que sigui capaç de sortir-se'n també ara, és la catalana. Per tant, li interessa a tothom, li interessa a Espanya i li interessa a Europa que Catalunya se'n surti. I perquè Catalunya se'n surti també se l'ha d'ajudar i se li han de donar instruments i possibilitat de destinar recursos que, per altra banda, no són recursos que demanem a ningú, sinó recursos que generem amb l'esforç de cada dia a través del nostre treball productiu. Artur Mas ha posat Grup Soler com a exemple d'una empresa familiar que ha sigut capaç de tirar endavant en moments difícils i que ha anat ampliant fronteres fins que ha arribat a la seva expansió al Perú. El pas del president per la comarca també ha inclòs la visita a l'empresa Imesa, també al municipi de Sallent, un nou exemple d'empresa familiar que ha trobat el camí per poder tirar endavant. Ha sigut a les instal·lacions d'aquesta firma dedicada a la maquinària i als hidràulics, on ha dit que la clau per crear riquesa i llocs de treball a Catalunya recau a les petites empreses. L'únic antídot per intentar recuperar llocs de treball, l'únic, no n'hi ha cap altre, és intentar que les empreses del nostre país, que el teixit productiu, se'n vagi sortint. I dintre de les empreses, a casa nostra, a Catalunya, l'empresa familiar i l'empresa petita i mitjana i fins i tot la microempresa ocupen un lloc central. Si aquest tipus d'empreses no se'n surten, a Catalunya no es podran crear nous llocs de treball. I si aquestes empreses se'n surten, a Catalunya se n'aniran creant. I aquí és on hi ha la mare dels ous. La visita del president Artur Mas a la comarca del Bages s'ha completat aquesta tarda amb la visita al Centre de Formació Pràctica de la Fundació La Setània, la inauguració de la nova seu territorial de Pimec Catalunya Central al Palau Fira de Manresa i també ha visitat l'empresa Massats de Sant Salvador de Guardiola, una empresa que ha anunciat, entre altres novetats, la construcció d'una nova seu a l'estat de Geòrgia, als Estats Units. Un dia de visites a projectes d'èxit que el mateix president s'ha encarregat de posar en relleu i d'exemple en una conjuntura econòmica adversa com l'actual.